Una cosa que he anat aprenent amb el temps és a no comparar-me. No ens comparem. Per què? Perquè de vegades sembla inevitable, no?, que quan veiem algú que té aquella professió que jo voldria, aquell èxit professional que jo voldria, a nivell de, no sé, fills, casa, seguidors, no sé, el que sigui, no? Que tu diguis, jo tinc aquest objectiu, m'agradaria aconseguir això, i quan veus altres persones que ho tenen, i ara amb les xarxes socials encara més fàcil veure a altres persones que ho tenen, no? Doncs caiguem en el comparar-nos. I per què és dolent comparar-se? Bueno, suposo que la sensació ja tots sabeu que molt positiva no és, no? Però, a més, quan ens comparem passen tres coses. Primera, que d'alguna manera li estic dient al meu inconscient que jo sóc menys, perquè sempre que ens comparem és per què ell o ella sí i jo no ho tinc, no? Per tant, em dic al meu inconscient que jo no sóc tan bo o tan bona com ho és aquella altra persona, que jo no tinc tanta sort, que a mi les coses no em van tan bé, que jo no ho faig prou bé, que jo no en sé tant com fulanito o menganito. Per tant, em dic inconscientment que sóc menys. I com ja hem vist en altres vídeos, el llenguatge crea i co-creem a partir dels missatges interns que ens diem. Per tant, mentre jo em segueixi dient frases on em faci petita, seguiré actuant com a petita, no?, davant d'allò que vull aconseguir. En segon lloc, doncs perquè competim. Quan ens comparem, caiem en competir. Què passa? És com ens han ensenyat, és com ens han educat, no? Perquè competim des de petits. Qui és el millor de la classe? El que treu notes més altes, no? Qui és el millor amb la seva feina, el que guanya més diners, no? Sempre estem competint amb algú altre. Competir amb algú altre significa que en lloc de posar el focus en mi, en el que jo sento, en el que jo necessito, en el meu procés individual, estic posant el focus en el que l'altre té per jo tenir el mateix que ell o que ella, no? Per tant, caic en comparar-me, en competir. I competint, doncs, l'únic que fem és entrar en l'angoixa i l'ansietat, que seria la tercera cosa que ens passa. Que quan m'estic comparant, estic d'alguna manera finalment competint i a més treballo, faig les coses, em projecto des del dolor i des de la insuficiència, no? Perquè és, ostres, haig de fer perquè jo també tinc que, no? Jo també haig d'arribar, perquè l'altre té i jo no tinc, perquè han aconseguit, no? Ell ha aconseguit i jo encara no ho he aconseguit. Per tant, mai és des de la motivació, des de la il·lusió, des de les ganes, sinó que, bueno, si ho sabem fer de manera sana, que caigui només en la motivació, d'acord, però quan m'estic contínuament comparant amb els que tenen allò que jo voldria i no tinc, acabo treballant des del malestar intern de per què jo no tinc allò que l'altre té, no? Per tant, faig com una màquina adolorida i, a més, mirant el que l'altre té en lloc de mirar-me a mi. Què podem fer? Com deixar de comparar-nos? Doncs, en primer lloc, deixar de centrar-nos en el tenir en lloc de en el que sóc, no? Això també ho hem dit moltes vegades perquè és que ens influeix en molts àmbits de la nostra vida, no? Deixa de mirar el que té l'altra persona, perquè el que té potser no m'aporta cap benefici si m'ho tinc que passar malament per aconseguir-ho, no? No té cap sentit que jo estigui vull aconseguir això, perquè això em farà feliç, però per arribar a això les estic passant fatal, no? Uh, Quin sentit té? Si m'ho estic passant fatal, no ho estic gaudint, no ho estic disfrutant, això no és el que vull, o almenys ja he perdut l'objectiu o la perspectiva, no? Perquè entenc que tots ens posem objectius o volem coses per estar millor nosaltres mateixos. I si allò que estic intentant aconseguir resulta que el que fa és fer-me sentir malament a mi mateixa, em fa sentir una víctima perquè l'altre ho té i jo no ho tinc, em fa sentir que no en sé prou. L'altre dia amb una clienta, no?, que em deia és que tots els de la classe en saben més que jo.
tots ho fan més bé que jo, no? Què passa? Que està tan centrada en que els altres ho fan millor i en què ella s'equivoca i comparant-se, que encara aprèn menys, encara s'equivoca més, no? I ralentitza fins i tot el seu aprenentatge. Perquè, tot i que està apuntada, no? Està estudiant una cosa que li agrada, està centrada en comparar-se i no ho està disfrutant, no s'ho està passant bé. Només està lluitant amb ella mateixa per aconseguir el que els altres tenen. Per tant, deixar de veure el que els altres tenen per mirar el que nosaltres som. Jo tinc el meu procés, el meu aprenentatge, centrar-me en mi per veure com aprenc jo les coses. Aquest seria la segona cosa que hem de fer, no? Centrar-me en mi, deixar-me de centrar-me en els altres i segon, centrar-me en mi. Què és el que jo necessito? Què és el que estic aprenent en aquest procés, en aquest camí, mentre arribo o no arribo allò que tenen els altres? Què m'està portant a mi aquesta part? Què estic aprenent? Què tinc que canviar? Què tinc que aprendre a gestionar perquè encara no gestiono? Què és el que hauria de fer que potser els altres fan i jo no ho faig perquè tinc, doncs, potser pors, creences limitants? Què és el que jo sí que puc treballar-me, que això sí que no farà més bé a ningú que a mi mateixa, que no té res a veure amb els altres, sí? I en tercer lloc, és que per molt que competeixi, per molt que em compari, competir a nivell laboral, si és a nivell de coses personals, és més comparació potser a vegades que competir, no? Però per molt que jo ho faci, no seré mai l'altra persona. En el fons, la comparació, la competició, és absurda perquè jo em puc comparar amb molts coachs, no? Per dir-ho, per posar-ho com a exemple, però només jo parlo com parlo jo, s'expressa com m'expreso jo, ho fa com ho faig jo, i ni millor ni pitjor, o molt pitjor, o el que sigui que un altre, però és que igualment és la meva manera, hi ha un toc de persona, personal, que amb tot allò que tu facis, amb tot allò que tu et trobis en aquesta vida, amb tot allò que tu visquis, només pots viure-ho, sentir-ho, gestionar-ho i processar-ho des de la teva forma de ser. Per tant, comparar-se amb una persona que pensa, veu les coses diferent, les sent diferent, les gestiona d'una altra manera, no té massa sentit. I menys si és des d'aquesta comparació que més que fer-nos créixer ens fa sentir petits, no? I res, per últim, dir que, i a mi també m'ha passat, no? Que qui et demana ser igual que ningú? Si és que ens ho exigim nosaltres, a nosaltres mateixos. Ningú més que tu mateix et demana ser un altre que no ets tu. I de veritat que no val la pena, no és necessari. Val la pena ser un mateix, disfrutar del seu camí, de la seva experiència de vida, treure'n el màxim de profit, evolucionar, desenvolupament personal, tot el que vulguem, no? Però sempre si té un sentit, si ens assuma, si val per alguna cosa. No per ser no sé qui, que no seré mai, perquè sempre seré jo. I això, doncs, està fantàstic i està la mar de bé, no? Bueno, espero que s'hagi entès. És simplement deixar d'actuar des del dolor, de la comparació, per començar a actuar des del centrar-me en mi per aconseguir aquest benestar que, en el fons, és el que tots volem, fora de que també vulguem aconseguir altres coses i de que tinguem objectius, està clar. Bueno, espero que us hagi agradat. Qualsevol comentari, com sempre, aquí al vídeo mateix o a la web de gemmapallàs.com. I fins la pròxima. Adeu.